Aquest darrer dissabte es va celebrar al llarg de la Nacional 2 el Challenge Costa de Barcelona-Maresme, una competició nascuda a Alemanya que va arribar a Espanya en la modalitat llarga, on es van fer 3,8 quilòmetres de natació, 180 quilòmetres de ciclisme i 42,2 quilòmetres a peu. Com un dels millors dies de la meva carrera esportiva, perquè és la tercera victòria de la temporada, però també guanyar a casa és increïble davant de tot aquest públic. Realment he disfrutat molt i m'he sentit superacollit en tot moment i potser això és el més destacable, no? Perquè ja sabia el que era guanyar, però no guanyar aquí a casa davant dels meus, i això no té preu. Sí, perquè jo crec que aquesta oportunitat segurament serà única, no és molt normal i llavors la volia aprofitar i sobretot perquè era córrer a casa, que normalment bueno, és el primer cop que es feia una distància així tan important i jo ho he pogut aconseguir. La Challenge, disputada el darrer dissabte al Maresme, és una de les proves de triatló més dures que hi ha. Els 3,8 quilòmetres que van haver de recórrer els participants nedant es van dur a terme a les platges de Calella. El recorregut en bicicleta de 180 quilòmetres es va iniciar i finalitzar a Calella, però va passar per les diferents localitats de la costa maresmenca, fins al Masnou. Pel que fa a la cursa a peu, de 42,2 quilòmetres també s'iniciaria a Calella, però aquesta vegada passaria per Pineda de Mar i Santa Susana. Va destacar la participació de Marcel Zamora, guanyador per quarta vegada de l'Ironman de Niza i pertanyent al Club de Natació Barcelona. Va quedar en primera posició en la categoria Pro-M, amb un temps final de 8 hores, 15 minuts i 37 segons. A nivell individual, va fer un temps de 51 minuts i 47 segons en natació, assolint una 13a plaça, 2 hores, 23 minuts i 31 segons en bici, amb una 5a plaça i, finalment, 2 hores, 56 minuts i 6 segons en la cursa a peu amb una 4a plaça. Felicitats a l'atleta català. El grup